La truita corredora. Això diu una vegada... Ui! Què ha passat? Se m'ha escapat la protagonista del conte. On va? Sembla que va cap a la biblioteca. Què busca? Ah, ja sé. El llibre d'on s'ha escapat. Sí, estàs, per fi. La truita corredora. Hi havia una vegada una dona que tenia 7 fills, 7 fills molt famolencs. Un dia la mare va preparar una truita que va posar al caliu del foc. Els 7 fills miraven la truita. Mmm, que bo! La truita mirava els 7 fills. Mmm, quina por! Quan la truita estava a punt, la mare la va traure del foc. Anava a llevar-li unes cendres de damunt amb un drap. I de sobte, la truita va saltar de les mans i va eixir corrents. Me'n vaig, me'n vaig, me'n vaig, estos xiquets em volen menjar! Va cridar. Va eixir de casa i va començar a rodar i rodar i rodar costera avall. I els xiquets corrien darrere seguint el camí i seguint la truita que no parava ni per descansar. I troba un gall. On vas tan apurada? Li va dir. Se te veu tan esponjosa que et vull menjar. No, senyor, li va dir la truita. No m'han menjat els 7 xiquets famolents i tampoc em menjaràs tu. I va seguir corrent. Més avall estava la vaca. On vas tan apurada? Li va dir. Se te veu tan ben feta que et vull menjar. No, senyora, li va dir. No m'ha menjat els 7 xiquets famolents, ni el gall, i tampoc em menjaràs tu. I va seguir corrent. Després entropessa amb el gos. On vas tan apurada? Li va dir. Fas tan bona oloreta que et vull menjar. No, senyor, li va dir la truita. No m'han menjat els 7 xiquets famolents, no m'ha menjat el gall, no m'ha menjat la vaca i tampoc em menjaràs tu. I va seguir corrent. Però més avall estava el riu. I ara què faré? Exclama la truita. No puc travessar el riu. Em puc ofegar, em puc desfer, em puc morir. No, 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 no vull. Què faré? Un porc que hi havia a prop li va proposar. Jo et porte a l'altre costat. Puja al meu llom. La truita corredora va saltar sobre el llom del porc. El porc es va ficar dins del riu, però l'aigua esguitava la truita. Posa't sobre el meu morro, li va dir el porc, així no et mullaràs. La truita es posa al morro del porc.
El porc va fer un moviment de nas i la truita va tambalejar. I el porc va obrir la seva boca gran, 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 a punt per menjar. Però abans que el porc se la poguera tragar, la truita va fer un salt i la truita es va escapar, es va salvar. I així el conte s'ha acabat. S'ha acabat? No, el gos va lladrar. La vaca va mugir. I el gall va cantar. I els set germans famolents? Ells cridaven: tenim fam, tenim fam, tenim fam. I la mare? La mare va preparar creïlles amb arròs per als set germans. I la truita corredora? Corren pel món va i diuen que encara ningú se l'ha poguda menjar. I ara sí, conte contat, ja s'ha acabat. A qui l'ha sentit, un plat confits. A qui l'ha contat, un pa socarrat. I ara què ha passat? Sembla que a esta truita li agrada la biblioteca. I és que s'està tan bé entre llibres... I el que vol és estar un ratet més. La truita diu que li agrada estar entre llibres. Diu que se n'ha d'anar, però que tornarà. Li diem tots adeu? Adeu! Ara sí, conte contat, ja s'ha acabat. Vos ha agradat?